Benvinguts a Walterland! El programa en què cada mes viatjo per tots els racons de Catalunya a descobrir què s'hi cou. Què? Fem camí junts cap a l'aventura? Apa, saca i tira! Som-hi! Cada mes un nou episodi al meu canal de YouTube. Oh, que sou de xafarderes! No t'ho perdis! Benvinguts a Ponts, la joia de la corona del turisme català. Soc de Ponts, m'agrada Ponts i estimo Ponts. Jo m'hi endinsaré per descobrir-ho. Carrers plens de vida, croissants gegants, embotits que fan història, pedres antigues que guarden secrets i fins i tot lo mític Pau de Ponts, que m'acompanyarà a dinar, a riure i acabar remant en piragua mentre em canta les seves cançons. A veure què en trobo, perquè a Ponts ja se sap pocs i bons. Un lloc de pas on la gent fa les seves begudetes. Trobem a dos ponenins, ho dic bé? Ponsicans, Que s'estan prenent un cafetó. exacte. Com us els preneu, els cafès, aquí a Ponts? Cafè curtet i venga. I a mirar cotxes. A veure, no hi ha res més. Parada i fonda, com aquell que diu. Com que hi ha Andorra, vull dir, passa molta gent per Andorra. Cap a Andorra. Portem bé amb Ponts. Sí. Paren. Bons, pocs i bons. Camions, cotxes... Hola, bon dia. Què feu aquí a Ponts, la gent de Ponts? Mira, ja ho veus prendre el sol. Teniu un bon sol aquí a Ponts, no? Jo sóc d'aquesta casa, a tota la vida. Jo he estat 40 anys a l'hostaleria. I la gent de Ponts com la denominaries? Molt conservadora, molt com cal. Una mica politiquilla. Quan vulguis, allà tens casa teva. Que maca la gent de Ponts, eh? Ponts és un bon poble. Ja diuen Ponts, pocs i bons. Estic buscant per aquí la millor pastisseria. El Carperetó. És bona? Aquí tot és bo. Pa, coques, croissants. Us agraden, l'espai i les coques a Ponts? Oh, uau, però que bo, que dolç, que tot. Són molt bons, Fes-nos un tour així ràpid, típic de Ponts. Lo típic, doncs, llavors fem les coques de recapte, que porten sardina, porten bacon i llonganissa, i després la coca de pa. Després hi ha aquest pa de 2 quilos, que també el venen molt bé. Veus que gran que és? Dius, qui ho compra, això? Doncs es ven perfecte. Això, amb 6 euros, passes tota la setmana. Aquí a Ponts no passeu gana, eh? No, passem gana aquí, pots fer unes bones torrades a l'hivern, i si no, pa amb tomata. I si no d'això, el talles i fas pizzas. Un croissant d'aquests grossos. Ostres, però això és enorme. Això, pot menjar una família sencera d'això. No sabem fer res petit, tot ho fan gros. Aquest poder fa 1 quilo... Mira, 225. Després hi ha aquests que no, si els vols per fer rellenos o per fer d'això, doncs mira, també són guapos. I mira que grans que són i macos. Aquesta idea de fer un croissant tan gran d'on ha sortit? Alguna persona que no sabia fer coses petites les feia grosses i mira, li va sortir l'invent redó. Però escolta'm, aquests croissants com es deuen de fer? Això calma i paciència, Passa i ho veuràs i t'ho ensenyaran. De veritat, puc passar l'obrador? Sí, ja pots passar, ja. Cap a dins, gràcies. Bon dia, què tal? Amb qui parlo? Soc la Nati. I què fas per aquí, Nati? Preparant los croissants. Podrem fer un? Sí, ja t'ensenyaré un, ja. Ai, que bé. És fàcil, això, tothom ho sap fer. Per començar, bueno, s'ha de fer la pasta. Farina, aigua i vinga, i ja està. Llavors, que rodo durant 10 minuts, per dir alguna cosa, Llavors hi posem la margarina i surt el croissant així, llavors, Manos a la obra. Què necessito? Oh, potser que et poses un davantal. A veure, me l'haig de ficar així? Pedazo obrador teniu aquí, Sí, és un obrador de molts anys ja. 80 anys fa, caram. el seu besavi. Sí, molt besavi. I ara vol continuar el negoci, doncs bueno, ja està bé. Quants croissants t'has menjat ja a la teva vida d'aquí, Cal Preto? No molts. M'agraden molt, però em tenen controlat, no me'n deixen menjar gaire. Molt bé, Pau, doncs tu em diràs. Fem-lo de xocolata, un tall al mig, i en aquest cas, com que veiem que és sobre pasta, doncs podem treure una mica de la punteta i ficar-ne al mig. Fiquem la xocolata al centre, no? Caram, quanta xocolata, Déu-n'hi-do. Podem posar més encara. Si l'ha de posar força de xocolata. Ja. I els clients no en troben llavors, A vegades hi ha croissants que costa, de trobar-li. Amb aquest es troba fàcil, Sí, aquest es troba fàcil. Que perquè no surti la xocolata, doncs ho apretem bé, fem aquí un mini triangle i llavors ja podem cargolar. Vale, tenim el croissant. Primer pas. Fer un tallet al mig, com hem fet abans. Tallet al mig. Llavors ara s'ha de fer el primer plec, però així. Només. I ara ja anar cargolant tota l'estona en sentit recte fins a arribar al final. I ara fem la curva, el tanquem. Fem forma de croissant. Està perfecte. Ja està. I ja està. L'untarem
Pesa la croissant, eh? Pesa, i aquest de xocolata encara pesa més, Ostres, tu, Sí. Déu-n'hi-do, eh? Oita, noi, com si ho haguessis fet tota la vida, això, Què et sembla? Sí, Quina nota em tota la vida, poses? Això, un 8. Doncs ara a fermentar, no? A fermentar, sí, oita, els posem allà al calaix, Jo diem un armari de fermentació. Això puja pel seu natural, està 4 o 5 hores o 6, i després a la nit ho couen. I ja, veus, aquests ja estan mig fermentats. Ostres, ja puja això, eh? Bueno, més, s'ha de pujar més encara, Sí, 5 centímetres, sí, tota una mà o més. N'han fet de més grossos, de vegades, sí. Fan una cursa i els volen donar de prèmit, Llavors aquí més o menys el tindrem uns 20 minuts. Vale. I ara esperar, no? Sí, ara esperar 20 minutets i ja tindrem el croissant a punt. On s'inventa el croissant? Aquests croissants tan grossos són d'aquí Pons, Ara que en més lloc tan grossos com a Pons, Déu-n'hi-do. I cada dia els fem més grossos, cada dia més grossos, i al final els van fer grossos del tot, per dir alguna cosa, I tot ho feu gran, aquí a Pons? Sí, aquí a Pons tot ho fem gran, ja ho has vist, tot ho tenim gran, De Cal Paretó, que els petits els fa fer grans, Benvinguts siguin els croissants, siguin petits o grans, però si són grans, Més bons seran. molt bé. N'agafen un, ara quan surtos, n'agafes un i a veure, Doncs moltes gràcies, Apa, adeu. Hola, bones, perdoni. Estic buscant un menjar típic d'aquí Pons. Llangonissa. On puc anar a veure llangonissa? Aquí mateix. Bastú, se'n diu. Hola, bones. Què esteu fent per aquí? Comprant, mira, què et sembla? I d'on veniu? De Barcelona, venim de passo. I què és el que més compreu? Carn, peus de porc, botifarra, embotits. Bull negre. Bull negre. Però què porteu vosaltres ja aquí? Bull negre no tenim. No. Tenim bull de la llengua i bull de... Bull de llengua, sí. La costum de dir negre. Clar, no, el bull de llengua està boníssim, Ja. Tinc la llista. T'has fet una llista? És que la gent de Barcelona se fa una llista per arribar a Pons. Bueno, jo és que m'ho he fet sempre des de petita. Vaig heredar del meu pare. Pernil, formatge aquest de cabra, una llangonissa que me l'estan pesant i ara demanaré les potes de porc. Demana. Quantes hores heu fet fins a arribar aquí? No, una hora i mitja. És suficient, no?, per poder menjar una bona llengua. Fa molts anys que parem sempre a Pons. Ui, aquí l'home està agafant més coses. Uns peus, de fer-los amb una salseta. Com us cuideu, Hombre. Ell cuina, cuina ell. Que no pari la festa, No pari. A parar sempre per Pons, Això mateix, Sempre. I sou molt carnívors, aquí Pons? Home, sí, la gent els agrada, Passa aquí i fem una miqueta de tour pel taulell de lo que tenim. Ah, molt bé, que guai. Doncs passo per allà, La bonja. Això és un producte molt típic de Pons, fora d'aquí mos costarà més de trobar, com la girella. És l'únic embotit de Catalunya que està fet a base de corder. Això és un embotit d'aprofitament que es feia a les cases de muntanya d'abans, que el que feien era aprofitar totes les parts del corder. Estava barrejat amb arròs, pa, ou, sal i pebre i all i julivert. I aquest sí que te'l menges així tal qual i l'altre sí que el passaríem per la planxa. Perfecte. Què més trobem, Eduard? Una de les joies de la corona, no? L'anterior carnissera, la Teresa, tenia un lletrero fora que deia que feia la millor botifarra del món. I nosaltres el que hem intentat és mantenir la mateixa recepta. Pedazo de llangonissa botifarra. Quants centímetres fa això? 80 centímetres. Llangonissa o botifarra? Per mi això seria llangonissa. Aquí sí que és veritat que se'n diu botifarra perquè, com que a Barcelona se'n diu botifarra, lloc de pas i així, que s'adoptés aquí el tema. Pues reivindiquem llangonissa. Però també pot ser que la gent de Pons en vulgui dir botifarra. Al final, saps qui té raó sempre, no? El client. I quin animal hem ficat aquí dintre? Porc d'aquí de la zona, sí. Quin és el producte més venut? Jo crec que la llangonissa podria ser un dels més venuts. Si ho sequem, tindríem les secallones. Això està embotit amb tripa de corder, com que és tan estretet, en pocs dies de càmera ja el tenim així curat, preparat. Tasta-la. Tal qual, Tal qual. Oh, que de poble! Sí, t'agrada? Està boníssima. Home, la idea és aquesta, no? Que puguem menjar coses més saludables i que no pas tan processat. Hola, Toni, què tal, com va? Bé, molt bé. On em trobo ara mateix? Què és això tan fantàstic que trobem aquí al davant? El monument, jo diria, més estimat per tots els ponsicans és una església del segle XI. Fa un any vam celebrar els 1000 anys del primer document que parla sobre l'existència del monument. Enguany també celebrem 50 anys dels Amics de Sant Pere, l'associació que jo presideixo, i és l'associació que va reconstruir el monument, un moviment romànic d'estil llombard. Com ho anomenaries més? Una església, una col·legiada? Hauríem d'anomenar la canònica. Oh, que impressionant! Ostres, mireu quines pedres més antigues. Toni, què passa si els dos ara fiquem la mà a la pedra, tanquem els ulls i... Oh, què sents? Sí. El pas de la història, no? El pas de la història, Sí. El pas de la història que la teniu a l'abast aquí a Pons, Que n'ha vist de coses, aquestes pedres, no? Quines coses hauran passat aquí dintre? Perquè van vindre la flor i nata de Catalunya, comte Armengol, comte d'Urgell, però també va vindre el comte Berenguer Ramon de Barcelona, la comtessa Ermesenda de Carcassonne, doncs van vindre aquí a fer aquest judici, no?, que era un litigi entre el
bisbe Armengol, Sant Armengol, i l'abat Duran de Santa Cecília dins. Va ser aquí on es va dictar la sentència. Segur que va ser un dia molt especial. Per allà veiem una cassola de pedra que... La pica batismal. Aquest cap de setmana vam fer un bateig. Estàs batejat aquí també, tu? No, casat sí, I la gent de Pons es casa aquí. Sí, bueno, ara tampoc no es casa molta gent, però bueno, em sembla que separen més que es casen, no? La gent, vull dir, directe o indirectament, molta gent té una relació amb Sant Pere, no? Perquè uns s'hi han casat, els altres tenen familiars que han pujat a reconstruir, i per tant tothom porta una part de Sant Pere dintre seu. Per això dic que ens l'estimem tant, no? Voleu tocar la campana? La campana Maria. Què has de fer ara? Pues estirar... A cap amunt, cap a baix? Sona, Amunt, a baix. I aquest soroll de la campana l'estaran escoltant des de Pons? No sé si arriba perquè ara hi ha molt ciroll, passa la carretera pel mig, però suposo que en el seu moment sí, en el seu moment, clar. Intentarem que ens escoltin els de Pons, va. Campana! Hi ha un sarcòfag que, si podeu veure, si llegís Gilabertus, era un escultor de Toulouse. Es diu que va ser el primer escultor del romànic que va signar les obres. Això és una part d'una làpida funeral. El que representaven aquests gravats era l'ofici. Un dissenyador, unes tisores i dos teles. No. Això era per raspar la llana, que treballava la llana. Quantes coses estic aprenent amb tu, No, i moltes més, Vull dir que no. Aquí no pararíem. Per allà hi passa un riu, que és el riu Llobregós, i era just la línia fronterera amb el califat de Còrdova. Moltes oliveres i camps de cereal. A la platja on la teniu? La tenim al Segre. Quan nosaltres érem petits, que no hi havia piscines, ens anàvem a banyar al riu. Ostres! Però si és la Pau de Pons! Hombre, Walter, què dius? Com estàs? Què fots per aquí? Home, doncs mira, hem vingut a Pons i com no, aquí una figura icònica de Pons, la Pau de Pons. Pues guaita, jo tinc una gana de Déu i per tant te convidaria a que passessis aquí a dinar al xalet. Si Pons té alguna cosa, són restaurants, botigues, halà i sobretot per acontentar les panxes de la gent que passeu. És un punt neuràlgic dels passavolants. Saps què diuen? A Pons, pocs i bons. Què fem, Que tinc una gana de Déu. Doncs vinga, som-hi, anem cap a dins. Passa, Walter, ja hi som. Oi, tio, xef. Benvingut a casa nostra. Presento el Walter, un divulgador dels pobles de Catalunya. Què pots dir de la Pau de Pons? Bon xicot, però una miqueta esverat. Però bé. Això és que som de la mateixa quinta i estem tallats pel mateix patró, tots els del 93. Doncs vinga, va, som-hi, cap a la taula. Apa, com a sang ponsicana, el fet d'haver viscut tota la vida a Pons i que us diferencia dels altres. Pues una sort que m'ha vingut donada, és a dir, qualsevol persona s'ha de sentir orgullós del lloc on és, sigui d'on sigui. Era d'aquells nens que tothom el coneixien, saludava tothom, a la gent gran també, sempre, el Pau sempre saluda. Sempre m'ha anat això, i sempre he sigut un home molt arreglat aquí al poble. I només us he definit l'etiqueta al Pau de Pons. No és per ser pretensiós, ni molt menys, però una cosa que no trobo ningú més que ho faci. M'he fet una cosa que és singular. Dintre de tot el que has fet, un Pau que es fa estimar i un Pau que arriba a tothom i un Pau que al final, sigui el que sigui, fa parlar. Jo t'ho agraeixo i a més et dic que és recíproc, Walter. I en el fons perquè són bona gent, deixa't estar. Començarem amb les bravetes, vale? Que diem que són les millors d'Europa. És una patata a mil fulls, alioli d'escalivat, salsa de verduretes picanes, aquest toquet més modern que fem a casa, vale? Que vagi de gust, família. Perfecte. Unes croquetetes de ceps. Hi ha una tradició aquí a Pons de buscar molt bolet. Gran bolet d'aire, però el puta no et dirà mai on hi va. No us diré lloc, no es pot dir tot. Si no, no us en podré portar a taula. No tens el gust del Pirineu. Espectacular. Són uns canelons com si fossin de la Padrina, és la mateixa recepta. Acabat amb una salseta de rostit amb una miqueta de camagrocs i un cruixent de parmesà. No, vale? No va parir. Això ho has gravat bé, això? Pues ara mos ho fotrem. Noi, bo, Plat de temporada de primavera, que la sang altera. Això són murguletes, vale? Farcidetes de botifarra d'aquí Pons, amb foie i una cremeta de foie i suc de rostit. Què és el que no sap la gent de fora de Pons? Per la gent de Pons ja ens està bé que els de fora només passeu, pareu i foteu gasto, i en acabat circuleu, m'entens? Nosaltres mos ho mirem de dins estant per fotre calaix, tractar-vos tan bé com sigui possible, que en tingueu un bon record perquè quan torneu a passar torneu a parar, m'entens? I on estan els ponts? Per què es diu Pons? Vull dir, són ponts de... És que hi ha dues teories. Una és que ve de pontibus, és a dir, dels ponts pel riu, que és la més probable, i una altra es diu Pons de Pons Pilat, perquè es veu que va passar Pons Pilat per aquí amb el seu exèrcit. Oh, cargols! Que en són de bons! Aquí a Pons hi ha la tradició dels restaurants, que els fem normalment així a la llauna, que a més fan amb suc o a la gormanda, i un allioli ben radioactiu, que es despejen tots els mals. Una cubeta de bou. Que és típic d'aquí Pons, el cua de bou? No, això és típic del Pau. Una cosa tradicional d'aquí és que el Pau vinga menja cua. Ja el pots patentar. La cua de
favor del pal de pont. Sempre vull canviar, dic, no pot ser, cada vegada el mateix no. Deixo la carta i dic, collons, què tots collons, m'agrada la cua de bo que fot. Les maduixetes, que són de Ponts, del nostre hort, tenim un cremós de xocolata de Gramunt i el millor flamet del món, cremoset de vainilla, amb nata. Es menja de puta mare. Una altra cosa no, però el halal toquen bé aquí Ponts. I si voleu halal bé, si vos queda satisfet, has de parar aquí Ponts, has de parar dins el xalet. Què et sembla si anem a fer una mica de piragüisme? Per tirar avall. Amb una torre de dall i tira avall. Ara mateix som amb aigües tranquil·les a Ponts, però no és lo típic ni tradicional, perquè per Ponts mos hi passa el Segre en el seu curs mitjà. El que passa és que aquesta gent del Club Nàutic Mig Segre han fet aquí una bassa d'aigües tranquil·les pels principiants, com som nosaltres. I aquí, Pau, quins records tens d'haver-hi anat sovint? L'esport típic de Ponts és el piragüisme d'aigües braves. A l'institut, a l'assignatura d'Educació Física, fèiem piragüisme també, entre altres coses. In the rivers of Segre, we are piragüiting. Això és com fer un passeig per l'Amazones. Amb aquesta aigua de color verd, només falta algun Yamamami d'aquells que mos tira una fletxa que és... Però aquí que no hi ha cocodrilos, que sàpiga. Quan vas a Andorra has de parar a mig camí, al poble que m'estimo i m'ha vist créixer a mi. Un poble obert que acull tots els passavolants, per mil més bonic dels països. I així acaba el meu viatge per Ponts, entre rialles, històries i molt de menjar bo. Aquí la filosofia és clara, que vingueu, que pareu, que gasteu i després a circular. Però això sí, tractats com a reis perquè torneu, perquè a Ponts sempre ho diuen pocs i bons. Si t'ha agradat, deixa un like i subscriu-te per no perdre't el següent episodi. Adeu!